Mira, jo li he de dir una cosa de, del president Montilla, li una cosa, mm, les, les negociacions i el, el, tracte polític que he tingut amb ell aquests anys només en puc parlar bé. I posar un exemple. Eh, perquè ara s'ha de fer justícia a les coses, eh? perquè si no, i el que diria ara, sóc doncs, conscient que pot portar una certa polèmica. A mi, ara que estem vivint tot això del català, de la immersió lingüística, a mi em sobta veure com algun cara, i he vist alguna opinió, no? de que bueno, el PSC ha estat on havia d'estar. De fet, ja va estar-hi fa molts anys, perquè el model lingüística és un pacte de Jordi Pujol amb Marta Mata, que era dirigent socialista. Hi ha un acord de país en això, i ve dels anys 80. Però eh, el PSC té la seva tensió electoral amb el Partit Popular, perquè hi fa frontera, eh, ha tingut el fenomen de Ciutadans en els darrers anys, i, per tant, la tentació del PSC de fugir i abandonar aquestes posicions, eh, pues, i, i, algú l'havia val valorada com una, posició, una, una possibilitat real, no ho ha fet. I jo crec que aquí hi ha hagut una persona fonamental, que és el president Montilla. Jo això sempre li reconeixeré. Perquè ell, eh, fins i tot en un tema tan complicat com la tercera hora, el president Montilla va estar més al lloc que fins i tot el conseller d'Educació d'aquell moment, que era Ernest Maragall. Perquè en la tercera hora de Castellà el Departament d'Educació estava disposat a transigir. I no ens en sortíem. I li segur que aquesta negociació la vaig portar jo. I em vaig haver de seure amb el president Montilla i ho vaig, ho vaig solucionar amb el president Montilla. Eh, I jo recordo, i per mi és un motiu de satisfacció com a, com a català, les sessions parlamentàries i les sessions de control, quan des del Partit Popular o des d'algun mixt, ciutadans en aquest cas, eh, preguntaven sobre la immersió lingüística o sobre la normalització del català en temps com la llei del cinema, mm -hmm. el codi sí. de consum, el president de la Generalitat, i, escolti, mm, escolti hem, arribat, hem fet sim, és a dir, la resposta contundent del president Montilla contestant en català al senyor Rivera eh, que, que preguntava en castellà, per mi és el paradigma del que a mm, mi em satisfà. I per tant li puc dir, no estic d'acord amb coses que opina el president Montilla. Ellell ell ell no és independentista, no és cap secret. No? I, ell, i ell manté una relació. Però qui puc dir que eh, la feina de govern i la feina del dia a dia i la defensa dels de interessos del país? jo li hi valoro i li reconec perquè eh, és el que representes no, no, la Catalunya, doncs, que té orígens fora de Catalunya i que aquest és el futur del país.